Ara, sé que nazi als principals anys. No dic que jo dic 18 anys. Ramon Javier i 24 anys. I som la Maite, de 37 anys, i el Jessica, de 29 anys. i el nostre grup de lectura us presentarem el llibre de la Illa del Tresor. El Tim viu amb els pares i viu un hotel. Una nit, un pirat de la posada és mort i deixa un cofre amb monedes i un mapa de tresor. Un és amic de la família de Sid i Lloguer i venen un vaixell. Ajuda al llibre, ell l'home, guarda un secret. Aquí, amb les manzanes, s'amaga el Sid i Lloguer per una conspiració. Si voleu saber on amaguen el tresor i si el troben, què han de fer? Llegir el llibre. Guai!